Hola a tothom. Ha arribat un moment, després de més de 20 anys a l'entitat, de fer un pas al costat. Porto més de 20 anys, he passat doncs, de jugador, entrenador, directiu i ara ja fa 4 anys de president. I res, bàsicament voldria donar-vos les gràcies després de tots aquests anys doncs, de l'apreci rebut, de la gent que ens ha apoyat des del primer moment. Hem treballat pel club per amor a l'art, sempre buscant el millor per tots, per als jugadors, per entrenadors, pels coordinadors. I res, faig un pas al costat bàsicament perquè la gent que ha entrat ara, que s'ha incorporat des del mes de juny passat, puguin treballar amb ganes, que ho estan fent. Donar-los molts i molts ànims a tots, que segueixin mirant pel club, mirant pels nens, i que treballin sempre amb la il·lusió que ho estan fent. Res és fàcil i al final doncs, les coses, si es fan amb il·lusió i amb ganes, costen ben poc. Aquesta gent que ha entrat són gent de club, gent que porten molts anys aquí vinculats a nivells d'aspectes, ja siguin pares, entrenadors, en aquest cas ja directius. I des d'aquí desitjar-los molta sort, que em tenen a mi pel que necessitin. Jo, lògicament, no tenco les portes a el que ha estat casa meva després de tants anys. M'hi he sentit molt a gust. Jo crec que hem professionalitzat doncs, una mica més i hem aportat el nostre granet de sorra perquè el club segueixi creixent. Aquest club no té final, no té final perquè som un club amb molt de renom a les comarques gironines. I des d'aquí doncs, ja per acabar amb el que he dit, no? Que segueixin treballant, que ho facin amb il·lusió i sobretot us demano que tingueu molt de respecte, que sigueu conscients de les decisions que es prenen, que a vegades no són fàcils i que sobretot respecteu totes aquelles decisions difícils potser per a alguns, però que sempre doncs, van pel bé dels vostres fills i filles. I tampoc em voldria deixar ningú de tota aquella gent que ha coincidit amb mi durant aquests 4 anys, que no ha estat poca, sinó que ha estat molta i la veritat és que han donat molt i molt per tot el club i bàsicament doncs, han confiat en nosaltres quan se'ls ha anat a trobar o quan se'ls ha anat a buscar o inclús que s'han ofert. I ja et dic, i no em voldria deixar ningú perquè al final doncs, tots els companys de junta acaben sent amics i comparteixes moltes hores, molt de sacrifici, i això la veritat és que al final doncs, t'omple. I tampoc em voldria deixar a tots els socis i els col·laboradors, patrocinadors, que porten el seu granet de sorra i que ens ajuden a seguir creixent i a seguir doncs, mantenir-nos com a club, perquè al final avui dia costa molt i molt trobar gent que ho vulgui fer, i enviar-los una forta abraçada. I els socis i sòcies que porten molts i molts anys i que se les han vist de tots colors, doncs agrair-los la confiança des del primer moment i que segueixin aportant el seu granet de sorra, que això ens va molt bé. Visca Sant Gregori i visca l'agrupació.